La il·lustració és un moviment cultural i filosòfic europeu desenvolupat a finals del segle XVII i durant tot el conjunt del segle XVIII, que sobretot exalta la raó humana com a mecanisme per superar les conjectures, les tradicions, els prejudicis. Tot i que França és el principal epicentre d'aquest moviment, la il·lustració té un ressò molt ampli al conjunt d'Europa. De fet, veiem en regions perifèriques del continent exemples il·lustrats, com per exemple Itàlia, Polònia, Grècia, Hongria, Rússia i també Espanya. A Catalunya, el que podem veure a la Catalunya del segle XVIII és que en termes relatius és una societat amb una certa cultura, tot i que no hi ha una llista d'autors massa reconeguts internacionalment, la llista és important i l'hem de considerar en aquest sentit. No? Per tant, dins la historiografia il·lustrada catalana, que és un bon camp on podem veure els efectes de la il·lustració, podem veure autors com per exemple el Joan Francesc Damaseu, no? I la seva Hispània crítica, Història crítica d'Espanya i de la cultura espanyola, o també, sobretot, un dels principals il·lustrats, l'Antoni de Capmany, i les seves memòries històriques sobre la marina, el comerç i les arts de la ciutat de Barcelona. Un dels aspectes fonamentals de la il·lustració catalana a casa nostra és fonamentalment el seu lligam amb les ciències més de caire experimental i amb l'utilitarisme. És una il·lustració molt pràctica, molt empírica. Una bona mostra d'això és, per exemple, la fundació del Col·legi de Cirurgia al 1760 per part del Pere Virgili, que va estudiar a Montpellier i a París, i on va oferir de forma molt pràctica, torno a repetir, no? Una formació empírica als estudiants per tractar els malalts a l'Hospital de la Santa Creu, realitzar disseccions, etc.